Radio Partition dia i benvinguts i benvingudes una setmana més a Vertigen, el programa dels alumnes de l'Institut Pla Marcell, on parlem dels temes de... que de veritat us interessen. Soc l'Adrià Mauri i en aquest programa us parlarem d'una de les últimes polèmiques que hi ha hagut a, Gut, a Cardeu, relacionada amb el món de l'esquate. Avui amb nosaltres hi ha el Martí Casals, el Joel Tarragó i el Michael Bosmediano, tres skaters de Cardeu. Hola. Bones. Hola. El programa d'avui constarà de tres seccions. En primer lloc, en Michael ens parlarà sobre la seva experiència en la iniciació del món de l'esquate. Tot seguit, en Martí, en exclusiva, ens portarà una entrevista que li ha fet a David Mondragón, un ex-proskater ex que d'aquí ben poc obrirà un skate shop a Caradeu. I finalment, en Joel ens informarà de la polèmica i els problemes que hi ha hagut últimament entre l'Ajuntament i els skaters de Cardeu. Hi ha molta gent que es vol iniciar com a nou skater, sobretot perquè darrerament s'està posant molt de moda aquesta cultura. En més d'una ocasió, aquest grup no sap com començar, ja que té vergonya o creu que no podrà. Per això ha vingut en Michael, un skater principiant que ens explicarà com iniciar-se en aquest món. bon dia. Eh, jo sóc en Michael i, com ha dit el meu company Adrià, eh, jo sóc un principiant en el món de l'esquate. I per començar en el món de l'esquate, el, el que he fet és primer agafar el meu skate i sortir al carrer a començar a practicar equilibri i altres tècniques. Però abans de tot això, el que he fet és eh, buscar per YouTube eh, vídeos eh, de gent professional eh, que donava consells i trucs per començar el millor possible amb l'esquait. Vosaltres dos, que també sou uns skaters, què recomanaríeu eh, a aquest grup que volgués iniciar-se? Eh, jo el que recomano, eh, que és el que crec que m'hauria ajudat millor, és mirar eh, molts vídeos d'esquaters skates, eh, o sigui, professionals, i agafar molta motivació, motivació i sortir sense, sense por a patinar. Eh, jo eh, recomanaria fer un escut i de l'esquate, és a dir, si tu vas a comprar el pa, eh, anar amb l'esquate als peus, d'aquesta manera pues, t'acabes acostumant. Bé, i jo el que recomanaria a la gent és que no tingués cap tipus de vergonya i, i, i tampoc tingués por a les caigudes, i que sobretot n'és als skateparks, eh, que ja la gent és molt bona i, i molt amable i doncs et poden ajudar en qualsevol cosa que tinguis i ningú es riure de tu. I ara vosaltres, que ja porteu un temps eh, patinant, creieu que hi hauria una edat en concret per començar? Eh, jo crec que no hi ha una edat, eh, però a mi, per exemple, m'hauria agradat eh, començar molt abans. Eh, jo crec que sí que Sí que hi ha una edat, ja que no és recomanable començar amb 25 o 30 anys, però si ets menor d'aquesta edat, eh, jo recomanaria més eh, entre els 11 i els 18. Eh, bé, bueno, jo, en el meu cas, crec que no hi ha una edat per començar a patinar, ja que la finalitat de l'esquí és passar-s'ho bé, conèixer gent i doncs fer un esport, eh, que sempre és saludable, i crec que encara que tinguis més de 30, 35 anys, pots començar a patinar eh, perfectament i, i que no tinguis por. Perfecte, doncs moltes gràcies a tots per aquests consells. I a continuació ha vingut el Martí, que ens dona... bueno, li donem la benvinguda amb aquesta entrevista que ens ha preparat. Bé, um, moltes gràcies, Adrià, per aquesta benvinguda. Uh, bueno, com ja ha dit el meu company, jo sóc l'Adrià i ah, el Martí Casals, i, i doncs bé, avui us porto una entrevista que li vaig fer al David Mondragón, que és un ex pro skater, que, bueno, que si no saps que és un pro skater, és una persona doncs, que li patrocinen, com pot ser un, un, un jugador de futbol professional, doncs és el mateix amb l'esquate. I doncs li vaig fer una entrevista, ja que dintre de ben poc em obrirà una botiga skate a Cardeu, i doncs vaig estar parlant amb ell i em va estar explicant doncs, anècdotes i, i doncs, que, com muntar-la la botiga. Bueno, pues estic aquí amb el David Mondragón, molt bones. Eh, bueno, qui, qui ets tu i, i quan vas començar a patinar i tal? Bueno, doncs el meu nom és David Mondragón i bueno, jo porto patinant doncs, des de fa aproximadament 15 anys, més o menys. I, bueno, jo vaig començar patinant a patinar a l'esquatepark del pavelló i me'n recordo que sortia del futbol sala i sempre em, pa, em, parava allà a patinar en les, en les rampes que tenim avui dia aquí en els Pinsos, que bueno, jo li dic així de tota la vida i, i sí, sí i vaig començar allà a patinar jo i, i va arribar un punt que eres, eres bastant bo i et van voler sponsoritzar explica'ns aquesta història que vas tenir amb sponsors i tal Bueno, doncs després de bastants anys patinant, aproximadament set anys després d'estar jo patinant a sobre d'un skate, doncs eh, va haver-hi l'ocasió d'entrar dintre d'un equip i està patrocinat doncs, per una marca que en aquell moment es dedicava a tema taules skate, tema roba i tot això, i la veritat que molt bé, perquè aquesta gent doncs, t'oferia el producte, t'oferia skate, t'oferia roba, i tu patinaves doncs, eh, donant-li suport a aquesta marca a les competicions i a tot arreu. Um, has participat en alguna competició així si important o has guanyat algun premi? Doncs, bueno, sí, he, comp he, competit a unes quantes competicions. Eh, premis, bueno, sí, hem guanyat a... he guanyat alguna taula, he guanyat rodes, he guanyat el típic, perquè, bueno, aquí a Espanya no hi ha el nivell que hi ha, a Estats Units, tema premis, aquí a Espanya bueno, els premis són més reduïts i són més objectes que, que tema econòmic. Ah. I ens podries explicar alguna anècdota que hagis tingut que t'hagi doncs, marcat d'alguna manera en el món de l'esquate? Doncs anècdotes que he tingut, en veritat, n'he tingut bastantes. Uh, el que crec que cal destacar més és el tema amistat que hi ha en el món de l'escape, l'ambient que hi ha en els skateparks amb la gent és increïble, i inclús en el carrer, eh, quan et trobes algun skater patinant, encara que tu no vagis amb el patinet, eh, ja amb una simple mirada ja saps que, que patines i oh, ja saps ja aquesta connexió, diguem, entre skaters, i realment que és una cosa molt maca que, que hi ha en aquest món que jo crec que també és el que més ha marcat que és el tema amistat amb tota la gent que pots trobar-te tot arreu relacionada amb el tema skate Recomanaries a la gent que comencés a patinar? Doncs la veritat que sí que recomano a, a tothom inclús gent gran, gent petita gent de mitjana edat o sigui, jo crec que no hi ha edat per patinar i que és una cosa com, per exemple, el surf o el snow o l'esquí, que és eh, un esport com qualsevol, que no s'ha de catalogar com, com de carrer, diguem, i, i realment és un esport pues, educatiu, eh, en el tema de que bueno, no és només dominar un patinet, sinó que in, intel·ligentment també has de dominar la teva consciència doncs, per estar tranquil sobre del patinet i aconseguir acabar un truc correctament i, i tot perfecte. Bé, doncs, com, com ja em vas comentar i tal, em obriràs, o no sé si ja s'emet quan ja ho has obert, una botiga de skate a Cardedeu. Eh, D'on va sorgir aquest projecte i, i què vols ser exactament? Doncs el projecte de la botiga aquí a Cardedeu de skate Eh, la veritat que va sortir amb, amb tema de que bueno, aquí a Cardedeu mai hem tingut... bueno, sí, vam tindre una botiga que es dedicava així una mica a l'esquate, però bueno, va tancar i ara avui en dia el que tenim eh, no hi ha ninguna botiga que vengui una taula d'esquate. I bueno, també és un tema local per la gent del poble, tema eh, per ajudar també a la gent a veure com és realment l'esquate de veritat, i que no vegin com és només des del carrer quan veus la gent patinant. I jo crec que, que la gent realment ha de saber ben bé què és l'esquate i, i d'on ve i, i tot. Llavors aquí a Cardedeu falta una mica d'això. I ja última pregunta. Um, a la botiga que obriràs, um, vendràs només skates o també vendràs roba i tal? No, a la botiga es vendrà una miqueta de tot. Eh, es vendrà des de skates, scooters, eh, roba, evidentment, eh, sabatilles doncs, per practicar esports d'extrems, i tema skate, BMX també, alguna coseta hi haurà, potser, i ja, tot relacionat amb temes extrems, d'esports extrems. Bé, doncs moltes gràcies i, i doncs ens veiem a la pròxima bueno, només en escoltar-lo ja es veuen aquests anys d'experiència i les ganes que té per emprendre aquest nou projecte. No? Però actualment eh, a Cardeu no, te, no tot és tan perfecte i no tots els skaters estan contents. Eh, principalment no estan contents amb el poble. I aquí tenim l'experiència del Joel. Eh, jo us parlaré sobre les problemàtiques que hi ha hagut a Cardeu relacionades amb l'skate. Vull començar per la, problemàtica, per la problemàtica més actual, ja que molta gent està descontenta amb l'esquitbert de Gardeu. Perquè és un esquitbert bé i mal fet. I fa poc van fer unes reformes que han sigut una barana i un calaix nou, però en canvi eh, seguim bastant descontents amb els resultats que, que han aconseguit. Perquè els, els mòduls no responen a les expectatives que, que vam esperar. Eh, L'altra problemàtica són els veïns que estan enfadats a causa del soroll que causem els skaters a l'hora de patinar, ja que els molesta i no, no poden descansar. Aquesta situació es genera pel fet de que l'esquit perquè és molt petit i no, no ens agrada i llavors pues, doncs, volem nous jocs per patinar. Eh, vosaltres, quines solucions proposaríeu per a la problemàtica dels veïns? Bé, eh, des del meu punt de vista, crec que s'hauria de trobar un punt mig amb els skaters i els veïns, eh, perquè o si sigui, podria ser una solució a eh, fent un skate perquè algun lloc on no molestés a gaire gent, o eh, acordant uns horaris d'això so, eh, i que respectessin per les dues bandes, per exemple, que a les 11 ja no es pugui ser més, més so i, i no sé. I d'on trauríeu els diners per a les reformes de l'skate? Jo crec que l'Ajuntament podria destinar uns quants diners d'equipament d'esport, ja que, per exemple, en el pavelló es destinen molts diners al futbol o bàsquet, i, i doncs, crec que l'esquí també és un esport i crec que s'hauria de destinar alguna mica de diners per a l'Associació d'Esquíters de Cardedeu. Bueno, estic segur que entre tots trobareu una solució, però si hi ha algú que vulgui ajudar, bueno, pot comentar les seves idees a la revista Vertigen, on hem publicat art diversos articles sobre skate. I aquí acabem eh, el dia d'avui, esperem que us hagi agradat i us haguem entretingut, i, -i fins la pròxima! Adéu, Adéu. que vagi bé! Adéu.